La infermeria és una professió molt vocacional, sempre ho ha estat, i potser ara encara més. En temps de pandèmia, els sanitaris han estat a primera línia en tot moment, molts dies treballant sota pressió, nervis i estrès. És el cas de la nostra convidada d'avui, que de seguida va tenir clar que volia ser infermera i que, malgrat els temps complicats que vivim, es mostra entusiasmada amb la seva feina i en parla amb molt d'optimisme i vitalitat. Nom complet. Roser Ribas Cano. Data de naixement? 15/9/86. Lloc de naixement? Lloret de Mar. Professió? Infermera. Afició principal? Llegir i el crossfit. El seu ídol és? No tinc cap ídol concret. Penso que hi ha moltes persones anònimes que són admirables. Un color? El rosa. I el menjar preferit? Soc de bon menjar, m'agrada moltes coses i m'agrada provar coses noves, però així si em dius, va, és una ocasió especial, una fideuà del Trull. Doncs molt bon dia a tothom i molt bon dia, Roser. Bon dia. Avui aquí al Jardí de la Pau de Can Xardó, al costat de Can Saragossa i al costat d'un equipament que és molt important per tu, no? El CAP de Lloret. I de fet és el que ens porta una mica a l'entrevista d'avui. Ets infermera. Hi ha molts temes a comentar, a veure com els anem abarcant tots. Primer de tot, m'agradaria centrar-me, perquè ja que portes la samarreta a l'escola FEMRCP. Explica'ns una mica aquest projecte, perquè és molt interessant, que fas com a infermera des de ja fa un temps. Explica'ns-ho tu mateixa. Doncs mira, l'escola FEMRCP és una associació sense ànim de lucre que va néixer fa uns 2 anys. Amb companys, metgesses, infermeres, i que vam seguir una mica l'exemple d'una feina que ja s'estava fent a Blanes. I el que fem és anar a les escoles i ensenyar a fer RCP. Ho fem, ara per ara ho estàvem fent en alumnes de primària, i el que fem és començar per primer de primària i ensenyar coses molt bàsiques, doncs, com per exemple un nen de 6-7 anys, que és el que tenen a primer de primària, doncs detectar quan una persona pot estar inconscient. I què fer? Per exemple, doncs, trucar a l'112, posar-la en posició lateral de seguretat, i ho treballem. Treballem aquestes maniobres, ho treballem amb ells a través de jocs, a través de cançons, de contes. I d'aquesta manera l'objectiu és que si algun dia hi ha alguna parada cardiorrespiratòria o alguna situació d'urgència o d'emergència, doncs la pròpia població, no?, que és la que pot donar resposta primer, doncs sàpiga com actuar. I és molt important començar en edats primerenques, perquè quan arribem a adults, doncs tots sàpiguem actuar. És també més fàcil actuar si tu des de petit has anat coneixent tot el procés, que a mi ara, jo he fet algun curs així d'adulta, no?, que fas alguns estudis que hi ha una assignatura de primers auxilis, i la veritat és que jo potser em quedaria bloquejada, no? Sí, sens dubte, perquè aquest bloqueig que tu dius, o aquesta por, no?, és molt adulta, i això ells no ho viuen, i més quan ho han adquirit de manera natural a través del que comentàvem, de jocs, de contes, etc. Doncs, bueno, ells ho adquireixen, forma part d'ells, és com si tu saps que has de fer la teva feina, no?, perquè ho has adquirit i és el teu dia a dia, doncs ells igual, i s'ha vist. Clar, és un projecte que nosaltres portem molt poquet temps fent, però s'ha vist en altres poblacions, o a Astúries, per exemple, hi ha un altre projecte molt maco que porten molts anys, i en els estudis que s'han realitzat s'ha vist que els nens que han fet això quan arriben a 6è són capaços d'actuar i fer un RCP de moltíssima més qualitat que gent que ha fet cursos de manera esporàdica i gent adulta. Doncs una molt bona iniciativa que es du a terme a Lloret, entre altres llocs, que volíem comentar. Però, Roser, volem parlar de la teva faceta com a infermera i com esteu vivint. Treballes aquí al CAP de Lloret des de ja fa un bon grapat d'anys. Com esteu vivint la situació actual? Perquè esteu a primeríssima línia i ara que estem a la segona onada sembla que els CAP encara ho esteu patint més, no? Bueno, estem vivint, jo crec, amb pujades i baixades, com tothom, perquè no només som infermeres, no només som metgesses, som persones, no? I tenim família fora d'aquí, també tenim les nostres pors, igual que qualsevol altra persona. Llavors, bueno, anem rebent
anem rebent protocols, anem rebent informacions, anem actualitzant, anem veient com van les coses, anem evolucionant a mesura que va evolucionant la malaltia i la situació social, no? Llavors, és molt difícil de posar una paraula a com ho estem vivint, però jo crec que ara mateix és incertesa, com a mínim per mi, parlo per mi. Tinc incertesa i curiositat per saber cap on anirem, com ho farem, i també amb ganes, no? I amb sentiment d'utilitat, no sé si potser seria aquesta la paraula, de dir, bueno, ens ha tocat viure això, però, ostres, puc fer alguna cosa, puc aportar alguna cosa, i jo penso que això també és algo molt positiu. I amb ganes, en cap moment he pensat, ostres, no, em vull quedar a casa i a mi que no, això no em toqui. No, jo crec que quan, bueno, ja, si ets infermera o ets metgessa, ja tens aquesta vocació, no?, de que saps que, bueno, que la teva feina te trobarà situacions difícils, difícils de pair, difícils d'afrontar, però que és el que toca i això, que al fi et fa sentir útil i et fa sentir bé. Clar, deies que hi ha ganes, sobretot, no?, que si estàs en aquest sector ja saps que et trobaràs dificultats. Creus que aquest sentiment que descrius és una mica extès en el món sanitari ara mateix, entre el personal sanitari? Espero que sí. si no, malament. No, sí. Clar, evidentment, no puc parlar pel 100%, per tothom, no, però... i tothom ara pensarà, pues a mi, aquella... Bueno, això sempre hi és en totes les professions, en totes les feines, però, home, jo penso que sí i que hem de remar junts i que a vegades, no?, a vegades me diuen pel carrer, Òscar, teniu una feina tan important, i sí, o a vegades, no?, els dies que faig PCR sempre són dies superemotius, quan et poses el traje, estàs allà dins, i la gent entra allà, que està en un moment, no?, soc positiu, no soc positiu, tu, no?, i és un moment que estàs en una habitació, que no toca res, que tot, no?, i és un moment que tu t'endinses molt, i la gent moltes vegades, molta gent te ve amb por, molta gent et ve amb incertesa, però també hi ha gent que t'entra i t'agraeix. Jo me'n recordo un dia que una dona, no sé, és que em va dir unes paraules tan maques que jo pensava, sort que porto a l'EPI i no m'està veient, perquè, o sigui, se'm va entelar tot. Vaig pensar, ostres, encara em queda una hora de PCR i ho tinc ja tot entelat, perquè em va emocionar, no?, realment. I no sé, jo penso això, que hem de remar tots cap a la mateixa direcció, i no només els professionals de la salut, sinó tota la societat. Aquí és el missatge on volia arribar, no? Que nosaltres sí, tenim un paper, que estem a primera línia, com bé deies, però que al final som tots, perquè si jo puc estar-me 6 dies seguits fent PCR sense parar, però si és això que... Si ara no portem mascareta mentre parlem, si ara ens en anem i... Vale? I no som conscients de la situació que tenim, per molta feina que jo faci, això no tira endavant si tots no remem cap al mateix costat. Clar, perquè durant el confinament, al març, quan això ens va agafar per sorpresa a tots, cada dia sortíem a la població, molta gran part de la població, als balcons, a aplaudir el personal sanitari, cada dia, sense pausa. I ara s'estan veient actituds, no?, que hi ha gent del món sanitari que diu, com pot ser, no? O sigui, aquí vull, el que vull preguntar és una mica si sents que realment la gent valora aquest paper, si ara se'ls oblida una mica, si haurem de tornar a sortir a aplaudir perquè ens tornaran a confinar. Quin és el sentiment envers això? Jo no soc gaire dura amb això. És veritat, com dius, que hi ha sanitaris que diuen, bueno, s'està oblidant el paper... Jo no vull ser dura, perquè jo penso que en aquell moment tothom ho vivia molt a flor de pell, tots vam sortir al balcó a aplaudir. Jo vaig sortir al balcó a aplaudir els dies que no estava treballant, amb les meves filles, amb la meva parella, i jo realment sortia al balcó a aplaudir a tothom, perquè és el que et deia abans, no? És que no és a mi, ni és a la... No, la meva companya de la consulta del costat. No, jo crec que hem d'aplaudir a tots i que som tots els que estem fent un esforç, no? Jo no crec que jo estigui fent un esforç més gran que algú que ha perdut algú o que algú que ara mateix s'ha quedat sense feina. Jo crec que això no va d'herois ni d'heroïnes, jo crec que és això, que tots som un grup. I entenc que ara hi pugui haver descontent, de que anem sobresaturats, que a vegades no donem resposta o no la donem de la manera que a l'altre li agradaria, o a vegades també podem fer coses equivocades. Jo crec que és important també fer autocrítica per poder seguir endavant i fer-ho millor. Jo crec que això és molt important.
Llavors, bueno, jo no soc dura amb això, no em fa res i si hi ha una crítica constructiva, benvinguda, l'accepto. I això, jo crec que hem de lluitar per tirar endavant tots junts i fer-ho el millor que puguem i amb la informació que ens va arribant, els protocols i els estudis i tot el que ens va arribant, que va arribant, amb això hem de construir uns pilars per poder tirar cap amunt. I com afecta en el teu dia a dia la feina el tema de la pandèmia, no? Perquè ara comentaves quan els dies que faig PCRs, tu estàs a infermeria pediàtrica ara mateix? Ara mateix estic a infermeria pediàtrica, sí. I el dia a dia la pandèmia com afecta, no? Bueno, hi ha hagut canvis, per exemple, comentàvem abans, no?, del Cap de Lloret, ara estem, pediatria està ubicat al Cap del Rieral. Bueno, s'han estructurat les coses de diferent manera. Evidentment, ara portem mascareta, portem EPIs quan hi ha un sospitós. Hem hagut de fer un circuit i uns protocols per fer PCRs, donar resultats, donar recomanacions, etc. Bueno, realment les coses han canviat molt. També hi ha una base que durant un temps es va veure molt afectada, sobretot durant el confinament i després ja quan anàvem desconfinant per fases, que per exemple vam deixar de fer algunes revisions a nivell de pediatria, ara parlo a nivell de pediatria, però per exemple la vacunació sempre s'ha fet, sobretot la d'edats més primerenques. I bueno, després, a mesura que ens vam anar desconfinant i que vam anar passant de fase, doncs vam anar obrint revisions, i ara més o menys tenim el que és el programa del nen sa, el tenim igual. El que passa que sí que canvien les nostres maneres de treballar, doncs això, d'EPIs, de protocols, de netejar-ho tot, desinfectar-ho tot entre visita i visita. Què és el programa del nen sa? El programa del nen sa són les revisions que estan establertes pel Departament de Salut des de que un nadó neix fins que un nen té 14 anys. Hi ha unes revisions que són establertes. Això es va modificar parcialment, sobretot a partir dels 15 mesos d'edat, però tot el que més va seguir igual. I ara, en principi, ja està tot com estava prèvia a la pandèmia, l'únic amb la nova normalitat, evidentment. T'imaginaves que podríem viure el que estem vivint? Algun cop tu, quan vas començar a estudiar, mai? No, rotund. I jo, qui s'ho imagini, a més jo soc, ara això és molt friqui el que et vaig a dir, però jo a mi m'agraden molt les sèries de zombis i tot això, i sempre penso, guai, un apocalipsi zombi, jo què faria? Jo m'amagaria, no? Aquí, la meva vena friqui, eh? Però vull dir que són coses que jo què sé, que m'agrada pensar en coses així, no? I què passaria, sí, i què faria, no? I mai m'hagués imaginat això. Però és que un mes abans de que passés, no m'ho hagués imaginat, i mira que a Xina ja... I era com, bueno... No. Ho veies lluny, no? Sí, ho veiem. Ostres, jo crec que la gran majoria ho veiem lluny. Però, i ara, si em permets, t'explico quan va arribar. Sí, tant. Perquè és una, bueno, és una cosa que a mi em sobta, no? Amb el temps, veient-ho amb el temps. Doncs, bueno, jo recordo un dimecres, el dimecres abans de que ens confinessin, que jo estava a urgències aquell dia i vaig començar a veure tants casos de dificultats respiratòries, amb tos, i va ser com aquell dia, i a més a mig matí ens arriba un missatge que ens convoquen a una reunió d'urgències, a l'urgència, de 2 a 3. I aquella reunió, no em preguntis ni el que ens van dir, jo només sé que vaig sortir d'allà com amb una sensació de buah. Aquí va ser on jo vaig tenir consciència de que venia algo molt gros. I havíem fet, ens havíem vingut a parlar des de salut laboral, d'una mica el Covid, de com, no? Perquè, bueno, ja començaven a arribar casos. Però en aquí va ser quan vaig dir, uala, se'n ve una, però grossa. I recordo que quan vaig plegar a les 3 de la feina, vaig pensar, ara quan vagi a buscar les nenes al col·le, els diré que ja no tornen fins dilluns. I a veure què passa en aquests dies, perquè jo vaig veure, no sé, no em preguntis el què, però vaig dir. I sí, vaig anar a l'escola i li vaig dir a la mestra de la meva filla gran, li vaig dir, mira, no vindrà fins dilluns. I em va preguntar, que marxeu de cap de setmana? No, home, això et vull dir, que no m'ho esperava jo, però jo tinc la impressió que ningú s'ho esperava. I jo em vaig quedar en blanc, no vaig saber què dir-li, perquè clar, què li anava a dir? Sóc una paranoica, o saps? I vaig dir, no sé, crec que hem d'estar uns dies a casa, que evidentment jo no em vaig quedar a casa, jo vaig seguir anant a treballar,
però bueno, ens ho vam arreglar perquè ella ja no anés a l'escola. I et diré el que em preocupava molt. El que em preocupava molt era que jo portava tot el matí veient pacients respiratoris, em preocupava ser positiva jo, que les meves filles siguessin positives i que elles ho transmetessin a la classe. O sigui, no pensava en les meves, en protegir-les amb elles, que evidentment també, sinó a nivell comunitari, no? I a vegades em sobta com aquesta visió que tinc, no? de comunitat, perquè bueno, realment això és la meva especialitat bueno, i així ho vaig fer i evidentment dilluns ja no van tornar. Ara anava a dir, tu vas dir fins dilluns i pensaves, pensaran que soc una paranoica, imagina't els temps que van estar sense anar a l'escola, no? Sí, sí. Com tot, la mentalitat de tothom ens va fer un gir. Però jo tampoc pensava que acabaria passant això, eh? Però bueno, sí que va ser una visió de 48 hores abans, tampoc gaire abans, però de 48 hores abans ser conscient. I bueno, volies que en aquestes 48 hores a mi em van donar un marge d'actuació, de... Sí, sí, sí. I clar, has comentat que us arribaven a urgències molts casos ja d'afectacions respiratòries greus. Recordes algun moment, clar, ja has dit, no?, aquest dia va ser molt clau, però algun moment o algun pacient, evidentment, sense dir noms ni molt menys, però allò de dir que t'hagi marcat especialment, que t'hagi colpit relacionat amb la pandèmia, o algun dia que hagis arribat a casa que hagis dit, buf, això que estem vivint, no sé ni si ens en sortirem, no?, d'alguna manera. O... Bueno, més que pacient, recordo situacions i me ve molt al cap la situació del moment en què no teníem material i anàvem amb bates fetes amb bosses d'escombraria per gent... Recordem la imatge. Exacte. Sí, sí, sí. Mira, que abans no, a l'iniciar me preguntaves per als ídols. Ostres, com et puc dir un ídol, no? Jo no sé ni qui les va fer aquelles bates. Però per mi era molt important, perquè a més jo em sentia segura, eh? Potser hi ha hagut gent que no. Però jo estava amb aquelles bates i jo treballava segura. Jo no sé, jo... Que les vas fer de manera altruista, totalment. Exacte, exacte. Mm-hmm. Ens van arribar material, quantitat de material que a nosaltres ens van donar la vida i ens van permetre això, com a mínim a mi. I jo pensava, bueno, pues endavant, estic treballant segura, què millor, això és impermeable segur, això d'aquí no passa, no? Després, evidentment, quan ja es va poder i doncs ja vam tenir el material adequat, etc., doncs vam utilitzar el material doncs que està per protocol, etc., no? Però en aquell moment, bueno, jo recordo, i jo pensava, ostres, qui m'hagués dit a mi que treballaria amb bosses d'escombraries, no? I recordo molt, molt aquesta situació. I creus que en traurem coses positives de tot això? Traurem també coses negatives? Com creus que afecta com a societat? Bueno, jo crec que les negatives ja surten soles, venen soles, aquestes sempre hi són. I com a positives, evidentment, que n'hem de treure, si no estem perduts, si no què fem aquí, no? N'hi ha moltes de positives i cadascú ha de trobar les seves i ha d'anar... No? Hi ha gent que, per exemple, m'ha dit, ostres, a mi m'ha anat molt bé parar i poder estar amb els meus fills a casa. I bueno, jo poder que estar basant, no he tingut la sort de gaudir-la, però bueno, també hi ha hagut moments que bueno, sí que hem parat, perquè vulguis que no, doncs, no anàvem a extraescolars, o quan arribava les nenes ja estaven a casa, no havia d'anar amunt avall. Clar, bueno, no paraves a la feina, però la vida social va quedar anul·lada, no? Bueno, doncs també, doncs també em va anar bé, també. I bueno, jo crec que aquí cadascú, amb la seva situació, jo entenc que hi haurà situacions molt més complicades d'altres i situacions on és molt difícil, no?, de treure la part positiva. Però abans parlàvem de la Sara López, que vas entrevistar també, i és el que dèiem. Si ella té aquesta força, aquesta energia, com podem els altres no tenir-la, no? I no voler tirar endavant. Llavors s'ha de tirar endavant sempre. Una entrevista espectacular, eh? Sens dubte. Et comentava abans que no la conec, no tinc la sort de conèixer-la, però que brutal i sense paraules. T'hi trobes amb gent així? La Sara, per qui no hagi pogut veure l'entrevista, que animem a fer-ho, és una noia que vam entrevistar... De fet, la vam gravar abans de la pandèmia, tampoc ens imaginàvem per res del món tot el que podia venir, i ella pateix càncer, a més se li va reproduir, ha estat molts anys lluitant contra la malaltia i té un positivisme, una manera d'afrontar la vida que se t'encomana i que és espectacular, no? No sé si per la teva professió has tingut la sort de poder conèixer força gent així o casos de gent així, o si creus que fins i tot quan passem per un sotrac tan fort pot ser que ens canviï l'actitud.
Sí, realment aquest és el nostre dia a dia. És una de les coses que més m'agrada de la meva professió, de la meva vocació, que dia a dia puc conèixer moltíssima gent excepcional, no? I a vegades, com bé deies, gent que deies que ni ells mateixos, no? Deien, jo no tindré forces, i troben les forces d'on sigui. Gent que lluita fins al final, gent que ho supera, gent que no, i que és tan vàlid com qualsevol altra opció, no? I, bueno, sí, és una de les coses que més m'agrada, aquest contacte i aquest poder aprendre de la persona que tens davant, perquè al final nosaltres normalment veiem gent amb problemes de salut i que estan en un moment delicat de la seva vida. Jo crec que és superimportant poder-los acompanyar. I, bueno, i com deia, això és una de les coses que més m'agrada de la meva feina. Has dit una paraula clau, que és vocació, no? Més que professió, vocació. Per mi, almenys, i crec que si no tothom, gairebé tothom estarà d'acord, és una feina supervocacional la de ser infermer o infermera, que sempre parlem d'infermeres perquè sou majoritàriament dones, també hi ha infermers. Tu sempre, tota la vida, has tingut clar que volies ser infermera. Què és el que et va portar a conèixer la teva vocació? Doncs mira, jo no hi ha un moment així concret que digui vaig decidir ser infermera, però sí que és veritat que quan va arribar el moment d'escollir, de triar el camí, vaig tenir molt clar que volia tirar per aquest camí. I de fet, a mi per exemple sempre m'havien agradat molt les lletres, era el que treia més bones notes, el que se'm donava millor, no? I quan va arribar el moment, a quart d'ESO d'escollir batxillerat, vaig dir, bueno, jo encara que sóc més de lletres, tiraré per ciències perquè vull arribar a infermeria. I de cop vaig prendre aquesta decisió i sempre vaig tirar per aquí. I després, molt bé, vull dir que també biologia, química, física, també molt bé, però bueno, que potser si no hagués tirat més cap a lletres. Si el batxillerat potser haguessis fet humanitats o social, però la vocació tirava cap a... Em va tirar cap aquí. Cap aquí. Sí. I a més, antropòloga, no? Sí, després vaig fer la llicenciatura d'antropologia mentre treballava ja d'infermera i, bueno, és una experiència molt enriquidora perquè et dona una altra visió del món, com a mínim a mi em va canviar com a persona i també com a infermera, perquè són dues coses que van molt juntes, no? I jo sempre penso, quan vaig fer antropologia em vaig fer millor infermera, quan vaig ser mare em vaig fer millor infermera, quan vaig tenir un accident de moto em vaig fer millor infermera, i a cada experiència a la vida que vas tenint que et va marcant o persones que coneixes que et marquen, et fan millor persona, millor infermera, no? Jo crec que és algo que va tot junt. Tot ho portes. Ets, ho ets. I ho ets les 24 hores del dia, 7 dies a la setmana. Lligat una mica amb això, clar, treballes aquí a Lloret, al CAP, vius aquí a Lloret, a més ets una persona, sempre has viscut aquí a Lloret, coneixes a moltíssima gent. Això és positiu, és negatiu? Com ho portes, no? Perquè la feina que tens fa que tinguis contacte amb moltíssima gent, tothom sap que ets infermera. No sé si això a l'hora d'anar pel carrer et suposa algun problema o com ho portes, no? Jo ho visc amb normalitat. De fet, és això, vaig començar a treballar com a infermera quan encara no tenia ni 21 anys, perquè abans era diplomatura, i llavors, des de llavors, que sempre, no sé, ho he viscut així. Evidentment, hi ha moments doncs, que em fan preguntes i per WhatsApp, etc., i no puc contestar en aquell moment, contesto quan puc. Però bueno, és algo que sempre he viscut amb normalitat i a més, la meva mare treballava al CAP també com a administrativa, sempre havia treballat a l'hospital i al CAP, i també ho he viscut des de petita, que la gent la parava pel carrer, li preguntava coses, llavors, bueno, amb total normalitat, té coses positives i coses negatives, potser hi ha un moment que dius, ostres, ara no, que estic amb les nenes i estic gaudint d'elles i potser no toca, no? Però bueno, també la gent sap esperar-se i jo crec que en general tothom és conscient, són respectuosos i no em molesta perquè és el que et deia, no? És algo que portes dins i que et surt de dins. Doncs enviem un missatge, no? Roser, infermera 24 hores a través del servei de WhatsApp. No, és broma. Doncs aquesta vocació, aquesta passió per la infermeria, suposo que també ha tingut, a banda de tota la pandèmia que hem comentat, moments difícils, no? Al llarg de la carrera, perquè ho pintes, realment és vocacional i ho pintes com una cosa que t'omple d'energia, però suposo que també hi ha moments molt durs, no? Hi ha moments molt durs i, per exemple, ara, com que estem en context pandèmia, Covid, etc., jo recordo els dies que hi havia confinament, quan jo tornava de la feina, aquell moment al cotxe, jo em posava la música a tope i em queien les llàgrimes.
perquè, bueno, tota la situació viscuda, totes les emocions contingudes i, bueno, i el que et vas trobant. És que, clar, cada dia treballes amb gent i amb històries i amb sentiments i amb... Llavors, bueno, hi ha moments durs i, clar, hi ha moments que ha marxat gent a les teves mans o gent que coneixes empitjora o... Bueno, les coses, evidentment, no sempre van bé. Però, bueno, forma part de la feina i, bueno, jo crec que cadascú s'ho ha de treballar com pugui. I al final, bueno, per exemple, parlàvem abans de pal·liatius, no? Pal·liatius és un servei que dius, ostres, que trist, no? Però, no, que trist, que trist si no hi fóssim, no? Els serveis de pal·liatius, perquè te donen un acompanyament i un confort al final de la vida que tothom volem, no? Ens agradaria, ostres, a mi m'encantaria morir amb dignitat, sense dolor, etc. Bueno, doncs també estem per això, la infermeria també està per això, jo crec que... Sí, clar que hi ha una part trista, però més trist seria si no hi fóssim. Clar, dius que tot el que et passa a la vida t'afecta i et fa ser la infermera que ets. Exacte. Sempre intentes, amb el teu optimisme que et caracteritza, ser una millor infermera, però també, pel que dius, podem extreure que la feina d'infermera et fa ser la persona que ets i et fa veure la vida d'una manera diferent? Exacte. És totalment així. Ara, mira, per exemple, quan parlaves m'ha vingut al cap un ennuegament que vam tenir d'un nadó, no? I, ostres, jo vaig actuar, penso que vam fer molt bé, va sortir endavant, vale? Perquè tots ens quedem tranquils. Vale, vale. Va anar molt bé, vam intervenir, bueno, tot va sortir perfecte, vale? I jo en cap moment, mentre estava allà, no vaig pensar res, només pensava en el que havia de fer. Però quan vam acabar, jo vaig pujar a dalt a la sala de relax i em vaig posar a plorar. Jo pensava, podria haver sigut la meva filla, no? I ha estat allà, a la línia. Llavors, és un tot. I clar, jo aquell dia quan vaig sortir, vaig veure les meves filles i, buah, era com, dono gràcies a la vida, saps? I gràcies al món que us tinc i que esteu aquí i que... Llavors, és un tot. És persona infermera, per mi, és un tot. Jo crec que si ets mala persona no pots ser una bona infermera i si ets una bona infermera no pots ser mala persona. És que per mi és un tot, va lligat. Mm-hmm. Doncs és un missatge també, una visió de la vida també molt, molt bona, molt optimista, carregada d'energia, que abans comentaves de la Sara. I, Roser, veiem que ets una persona molt dinàmica, ho hem vist al llarg de l'entrevista, que n'has parat des que vas acabar la carrera. Vas fer antropologia treballant, has treballat aquí, has treballat a Mataró, no pares, estàs també amb aquest projecte que comentàvem a l'inici. Ara estàs a infermeria pediàtrica, d'aquí al futur, què és el que dius, això ho faré segur, perquè veiem que ets molt inquieta, que no pares, no, que no va amb tu el fet de dir, no, jo al mínim i em conformo amb això, tens objectius de dir, mira, doncs segur que faré això i això i això, en el món de la infermeria? Doncs jo vaig començar el doctorat i el vaig deixar aturat res, poc després de començar. I és una cosa que penso que algun dia acabaré. No sé ni quan, ni com, ni on, i ara no és el moment, això ho tinc claríssim, perquè ara també tinc molta feina com a mare de família i estic molt absorbida. Per exemple, en aquest projecte, doncs, que, no puc intervenir tot el que voldria, tot i que ara està més aturat pel tema de la pandèmia, però, bueno, Hi ha molta feina per fer a molts camps, però sé que el dia que pugui, que trobaré el moment, jo vull fer el doctorat. Doncs estem convençudíssims que ho acabaràs fent. Ho has dit ara, no? Estàs molt centrada en ser mare de família, tens aquesta feinada a sobre, amb el tema de la pandèmia aneu desbordats als caps, per tant, t'agraïm més que mai que ens hagis dedicat una estona. Ha estat un gran plaer aquesta mitja horeta de conversa per conèixer-te una mica millor i per saber al final com esteu vivint des dels centres d'atenció primària la complicada situació d'avui en dia. I ja per acomiadar-nos, Roser, et demanaria que enviessis un missatge a la ciutadania de com hem d'afrontar els mesos que tenim per davant. Què els hi diries? Ostres, si jo, si jo ho sapigués, amb optimisme, de la manera que puguem, jo estic amoïnada també per moltes famílies que econòmicament, clar, m'arriben moltes famílies amb nens petits, econòmicament són moments molt d'usos. Llavors, simplement el missatge és d'optimisme, de jo penso, vull pensar que el pitjor ha passat i que ara hem d'anar una mica aprenent. També jo tinc una mica com la visió de que
al març completarem un cicle, haurem completat un any, i quan haguem passat aquest any ja sabrem moltes més coses. I llavors jo vull pensar que el pitjor ha passat, que ens centrem en això, que ens centrem molt en el dia a dia, en fer-ho bé avui, i anirem plantant cara al que vingui, és el que ens tocarà, tant com a infermera, com a mare, com a societat, com a tot. Tant de bo tinguis raó i el pitjor ja hagi passat, i ens quedem amb aquest missatge d'optimisme. I insisteixo, moltíssimes gràcies, Roser, ha estat un plaer. A vosaltres, Maria, merci. I don't care how